Bé, Sant Climent de Taüll, que és l'obra més emblemàtica de la col·lecció de pintura romànica catalana i una de les més importants i singulars de la pintura romànica en general, vull dir, de les més importants. Per aquest extraordinari Crist en majestat, assegut sobre l'arc del cel i amb la terra com a escambell dels seus peus, dintre de la màndorla de la seva glòria, entre l'alfa i l'omega, i amb el llibre de la vida, que és com un esclat de llum, ego sum lux mundi posa, soc la llum del món, una cita de l'Evangeli de Joan. I a l'entorn, el tetramorf desplegat amb una riquesa inusitada, de manera que no només hi ha l'àngel de Mateu, sinó que enfront seu hi ha un altre àngel que porta l'àguila de Joan, la porta amb reverència, és a dir, amb les mans cobertes, amb les mans velades, en senyal de respecte, i a sota, com sorgint d'unes finestres, d'una mena de rodes o finestres celestials, uns àngels que ens presenten el toro de Lluc i el lleó de Marc, amb els cossos plens d'ulls. I a banda, un serafí en aquesta banda, és a dir, a la dreta de Crist, i un querubí a l'altra banda. Són aquests àngels amb les ales plenes d'ulls, idèntics, sabem que l'un és l'un i l'altre és l'altre per les inscripcions, i n'hi sola veu de cada, és a dir, que hi ha una representació d'aquests àngels, que són els més alts dintre de la jerarquia angèlica. Tot això forma com una mena de cor celestial a l'entorn d'aquest Crist tan extraordinari, d'aquest rostre on es fa tan evident aquesta... El pintor ha sabut copsar a donar-nos la visió d'aquest Déu totpoderós, amb una força extraordinària. A sota les imatges són les de l'apostolat, com acostuma a ser. Aquí s'han conservat Tomàs, Bartomeu, la Mare de Déu, que aquí en lloc del calze porta una plàtera, però també amb uns rajos de llum, amb uns rajos lluminosos. La significació és la mateixa, la sang de Crist. Joan, que aquí té molt de protagonisme, fixeu-vos, se li dedica molt espai, una arcada molt ampla, i a més ens mostra el llibre que inspira la visió, el llibre de l'Apocalipsi, que és la font principal d'aquesta visió, d'aquestes imatges, i després Jaume, tots dintre d'una mena de ciutat celestial, a sota de la imatge aquesta imposant, imponent del Crist, amb aquest plegat magnífic del vestuari, que reporta exemples, això pel que fa a l'estil, exemples de l'escola de Provença, de Llenguadoc i de Borgonya. Però alhora també tot està impregnat d'aquest món bizantí, per tant és una confluència d'estils, com hem dit abans, una síntesi magistral que el pintor va saber confegir. Altres imatges que completen aquesta visió són la mà de Déu, en l'arc triomfal més immediat, que s'adreça cap a aquesta banda, cap a la banda de l'Evangeli, in situ hi ha restes de vel, de la figura de vel, que oferia el xai. I en l'altre arc hi ha l'anyell apocalíptic amb 7 ulls, o sigui, els 7 ulls de què parla el llibre de l'Apocalipsi. És l'anyell, és el símbol de Crist mort i ressuscitat, d'una potència enorme, una imatge fantàstica. I en aquesta banda, el medalló de l'anyell era portat per uns àngels, dels quals aquí veiem en aquesta banda d'aquí, la part inferior, i en l'altra banda hi ha Llàtzer. I és que aquí havia representat una part de la paràbola de Llàtzer. Aquesta imatge on Llàtzer està davant de la porta del ric, esperant que el ric li dedicarà almoines de les engrunes dels banquets, i in situ, a l'altra banda, hi ha restes de la taula ostentosa del banquet del ric. Per tant, hi havia una part de la paràbola de Llàtzer, la paràbola del pobre Llàtzer, representada aquí a Taüll. I a més, in situ hi ha, en el llibre ho fem sortir, i a més les imatges les posem de la manera que eren situades en origen, per tant que el lector que veuen aquí al museu una part de les imatges, la més important, o la més àmpliament conservada i important, i in situ altres imatges, pugui tenir-les de costat en la posició que anaven per entendre'n el significat. Doncs in situ, en aquesta banda, hi ha el fratricidi. És a dir, Caín matant Abel amb una gran violència, però amb una imatge d'una gran potència alhora, una gran potència que evidencia el mateix art d'aquest mestre extraordinari que era el mestre de Taüll, el mestre de Sant Climent de Taüll o mestre de Taüll. És el pintor més extraordinari del segle XII. Això ens situem cap al 1123, que és quan es va consagrar l'església aquesta, la de Sant Climent, i l'altra església que hi havia a Taüll, que és la de Santa Maria.
I això, aquesta abundància d'esglésies i de decoracions pictòriques de gran magnitud s'explica per la riquesa que hi havia en l'època. Els senyors d'Erill, els magnats de la regió, retornaven amb riqueses procedents de la Reconquesta i les invertien allò, en aquest moment. En tot cas, és una decoració extraordinària. S'ha dit que aquesta escena del Crist en Majestat, aquesta visió de dintre de la màndola, amb aquestes rodes que té la part inferior, que sembla que sigui la carrossa de Yahvé, perquè el que representa és això, la segona parusia, la segona vinguda de Crist a la fi dels temps.